per poder fer trucs com aquests, cal tenir unes bones instal·lacions que tinguin elements com calaixos, rails i quarters. Això és el que van reclamar un grup d'aficionats a l'skate, la bici i els patinets a la Garriga. Un procés que va començar a Facebook i que ha acabat amb la inauguració del nou skatepark a la zona esportiva de Can Noguera. El que es va fer en el seu dia es va crear un grup a través del Facebook en la qual demanàvem que aquí a la Garriga tingués un skatepark nou, ja que el que hi ha ara, el que hi havia antigament, estava bastant, era bastant vell. Es va crear aquest grup en Facebook, la qual vam demanar després de tindre bastants nanos que vindrien, vam demanar audiència a l'alcaldessa, a la Meritxell, perquè ens pogués, bueno, que ens pogués atendre per poder-li explicar que teníem aquesta inquietud i que volíem aquest skatepark nou. Per definir el projecte es va crear una comissió de treball integrada per tècnics municipals i representants de les diferents disciplines que es practiquen a la Garriga. L'skatepark, que es va pressupostar en 60.000 euros, s'ha presentat oficialment aquest diumenge. El resultat final, espectacular, perfecte. S'ha pogut construir rapidíssim i aquí tenim el resultat, que avui mateix estem fent la inauguració amb una competició. La competició ha comptat amb més de 50 inscrits. Això sí, no només ells han volgut gaudir dels seus patinets. Fora de la pista, els més menuts ja començaven a entrenar.